Estem parlant d'Òmnium Cultural i aquí tenim el president de l'entitat a Badalona, Marcel Mauri. Bon dia, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Com anem? Bé. I tenim a Josep Maria Reis, que és de Joves d'Òmnium. Benvingut, també. Bona tarda. Bona tarda. Bueno, senyor Marcel i senyor Josep Maria, crec que aquest any hi ha una novetat, així en plan, com si diguéssim, escenogràfica, en relació a la celebració de l'11 de setembre a Badalona per part d'Òmnium Cultural. Sí, exacte. Nosaltres sempre intentem barrejar diversos conceptes de la Diada, intentar, per una banda, fer descobrir què és exactament la Diada amb molts badalonins i badalonines que han vingut d'altres llocs, o fins i tot que han nascut a Badalona i que no saben exactament què celebrem, què commemorem l'11 de setembre. Per tant, sempre intentem que hi hagi una part de contingut històric, de contingut de memòria històrica. I això ho fem ja siguin passejades a través del programa Academ, que és aquest programa que intentem que persones que han nascut a Catalunya i persones que han nascut fora es coneguin, i fem passejades per dalt la vila el dia 10 a la tarda, el 10 de setembre, amb historiadors i, per tant, per conèixer exactament com es vivia el 1714. Això ho fèiem altres anys, i també fèiem altres anys una conferència després, una xerrada d'un historiador que té molt de ganxo a la ciutat, en Joan Rosàs, que molts dels que ens estan veient segur que coneixen, i que precisament el que fa és situar-nos cada any en alguns aspectes concrets de què feien els badalonins l'11 de setembre, el 10 de setembre, aquells dies en què a Barcelona hi havia aquella batalla, hi havia aquell setge, com reaccionaven els badalonins. I aquest any hem decidit que, a banda de tot això, que té un fort contingut històric i també reivindicatiu, perquè intentem recordar tot allò que estava passant i també veure com està el país actualment i quins reptes tenim de futur, i aquest any hem pensat que era interessant anar una mica més enllà, i tot això que ens explica en Joan Rosàs i tota aquesta història que també coneixem a través d'en Cuyàs i altres historiadors de la ciutat, representar-la. Diversos grups de teatre de la ciutat, el Círcul, gent del Círcul, gent de la Mural, gent de les Anastàsies, han col·laborat per tal de teatralitzar, de fer una petita escenificació a la platja, també amb gent del club de Rembétolo, per ensenyar exactament què passava, què feien els pescadors i la gent de Badalona el 1714, com es jugaven la vida per, a la nit en barques, anar fins a Barcelona i portant aliments, portant armes i portant tot allò que poguessin per ajudar a trencar aquest setge. I aquest és el títol precisament de l'acte, Trencant setges, un acte en què intentarem això, a través d'aquests actors, veure exactament què passava, aquesta petita teatralització, i també que ens servirà com a metàfora de la situació de la ciutat i del país, on encara tenim molts setges judicials, lingüístics, culturals, polítics, econòmics, que creiem que també hem d'anar trencant. En aquest cas és un setge físic, que es volia trencar precisament aprofitant que Badalona era una ciutat de pescadors a través, entre altres coses, un llagut o de diversos vaixells, no? Però aquí s'utilitza un llagut, no? Sí, utilitzem un llagut de la gent del Bétolo, del Club Bétolo, que tenen moltes ganes i col·laboren també amb nosaltres, i conjuntament amb aquests actors muntaran aquesta petita escenificació de com es feia això. El text, la teatralització s'ha fet amb molt de rigor, hem agafat historiadors que ens han posat el context adequat perquè no diguéssim cap disbarat, i el guió també s'ha fet amb molt de compte, vigilant tot allò que dèiem, que no hi hagués cap incorrecció, i evidentment sempre, com que és una petita peça de teatre, una mica d'acció i una mica d'intriga, perquè realment allò que feien aquells badalonins era perillós i realment s'estaven jugant la vida per intentar ajudar a la gent de Barcelona. Estem parlant que a la tarda, a les 7 o així, hi haurà diversos cadems, per dir-ho així, per explicar la història, i això serà a 8:45? Això serà a partir de 9:45 a la platja, a la llotja, l'antiga llotja de pescadors, allà al final del carrer Amar, amb la Rambla, al costat del Club Natació Badalona, allà és on es faran tots els actes. Primer la xerrada es farà a dins de llotja i després a fora a la platja on farem la resta d'actes, la teatralització i els concerts. I el públic, perquè jo ara em poso d'espectador, dic, i on estarem, on ens posarem, com ho veurem això? Perquè clar, no és un escenari, no? Primer, sí, algunes parts de la gent les veurà asseguts i després comptarem amb la complicitat del públic, que segur que es voldrà aixecar i el farem conduir per alguns, serà molt breu, molt curt el recorregut, però per alguns llocs de la platja per tal que puguin veure com se'n anava la barca. Això serà una autèntica performance, Veiem com queda. Que s'allargarà més o menys fins a la mitjanit, no? Una mica abans, sí. Perquè llavors, com si diguéssim, es divergeixen una mica els destins, no? Si no m'equivoco. Sí. Una part d'Òmnium, per dir-ho així, de la gent que vulgui anar amb Òmnium, anirà, i ara després en parlem,
amb els actes generals que organitza la Comissió d'11 de setembre, que formen diverses entitats de Badalona, i una altra part potser es quedarà amb aquest senyor. Amb aquest senyor segur que tindrà més èxit. Què passa? L'altra part, a partir de les... 11 i alguna cosa així. 2:15 serà. A partir de 2:15 hem muntat els Òmnium Jove uns concerts per fer uns actes no tan clàssics com els d'ofrena floral i que així els joves puguin també gaudir i participar de la festa. Vindran a partir de les 10:30 els Inspira, que són el grup Revelació del Pop Art, toquen una música indie i així, i després vindran els Tita Merche i Angry Turtle, que són dos grups badalonins pels quals hem apostat perquè creiem que al ser a Badalona poden portar més jovent de la ciutat. Això serà en un escenari posat a la mateixa platja? Sí, allà, la Llotja del Peix. A la mateixa llotja, és a dir, la llotja serà una mica al centre de tot, encara que pugui haver una miqueta de moviment allà al voltant. Com ho plantegeu els joves, aquesta celebració, a part de la música, diguem-ne? Com veieu? Normalment aquesta pregunta li faríem al president, però bueno, en aquest cas concret, com veus tu, per exemple, una jornada com aquest any de l'11 de setembre i tot el que l'envolta? Home, potser és una forma de fer veure als joves que la Diada és una cosa important i que s'ha de no celebrar, sinó commemorar, i que tothom ha de participar. I és veritat que l'ofrena floral sempre és una cosa que vas allà, va la gent, mira com es posen les flors i potser el jovent no s'hi tan identificat, tot i que també hi ha molt de jovent que hi va i ho veu. Però en canvi, fent un concert així, es nota com que la gent s'involucra més. A més, farem sopar també, farem bocates així, amb begudes, i així la gent podrà passar la nit un rato. Sí, serà una jornada festiva o reivindicativa, podríem dir, cosa així. Marcel, això que dèiem dels actes que organitza la Comissió d'11 de setembre, de la qual forma part també Òmnium Cultural, quins són? Doncs hi ha l'acte unitari on hi participem tots, és l'ofrena floral que es farà a les 12 de la nit del dia 10 de setembre a la plaça de la Plana. I aquí es llegirà el manifest que s'ha consensuat entre totes les entitats i es farà aquesta ofrena floral en aquest lloc simbòlic com és la plaça de la Plana amb totes aquestes entitats. Abans altres entitats d'aquesta comissió organitzen un sopar a la plaça dels Països Catalans on també hi haurà actuacions de diverses colles de cultura popular, on hi haurà alguns parlaments polítics també i faran una marxa de torxes des de la plaça de Països Catalans fins a la Plana. I aquest punt, la Plana, serà on confluirem tots perquè també hi ha algun altre partit polític, per exemple, que també té un sopar en algun altre espai de la ciutat, amb concert d'havaneres, vull dir que hi ha diversos actes, cadascú pot triar els que més li vingui de gust i en tot cas el compromís és que ens trobem tots a la Plana per fer aquesta diada, aquest acte més unitari. L'endemà també hi haurà a la Plana, precisament hem de recordar-ho, hi haurà ofrenes florals diverses, vosaltres feu una en un moment concret, i també la diada institucional de l'11 de setembre, que es farà també a la Plana, també recordem-ho, hi haurà les ofrenes que vulgui fer les entitats de Badalona i també, entre altres, les actuacions dels castellers, hi haurà diversos castellers, entre ells els de Badalona, a part de l'acte institucional amb el discurs de l'alcalde, etc. Escolta'm, no puc deixar de passar una entrevista amb Òmnium Cultural el dia en què s'apropa l'11 de setembre, sense recordar que heu fet vosaltres públic una nota recentment amb un tema que us preocupa molta gent, com és aquesta interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya respecte a la utilització, no sé com dir-ho, la immersió lingüística del català a Catalunya. Què dieu en aquest aspecte? Mira, el primer que diem és que és un rebuig, fem un rebuig frontal com fa la bona part, diguéssim que la majoria de les institucions, dels partits polítics, dels sindicats, de les escoles, instituts, del món educatiu, fem un rebuig frontal en aquesta interlocutòria que a més hi ha hagut molt de... Ells mateixos no s'han acabat d'aclarir, primer semblava que només afectava aquestes 3 famílies que són les que han fet, que legítimament han presentat aquesta demanda, però que evidentment que 3 famílies hagin de modificar tot un model que és exitós, que ha estat reconegut, premiat per la Unió Europea, reconegut per la pròpia UNESCO i que a més ha estat exemple d'altres països i que és un model de consens, que portem 30 anys amb aquest model de consens i amb el qual segur que no hi haurà cap espectador que pugui agafar i no pugui dir que qualsevol nen que va a l'escola a Badalona surt de l'escola parlant perfectament el castellà, en canvi és més complicat que surti parlant perfectament el català, per tant a vegades potser haurien de posar aquest èmfasi en alguns altres aspectes.
Per tant, el rebuig és total. El món educatiu s'hi està abocant i també des d'una entitat com Òmnium, que un dels nostres lemes és precisament protegir la llengua. Feia anys que no havien d'utilitzar aquests termes, de defensar, de protegir. El que fèiem simplement era convidar la gent que ha vingut a la ciutat, al país, a conèixer el català. Ara hem de tornar a protegir, hem de tornar a utilitzar aquest llenguatge més propi de la transició dels anys 80, perquè aquests embats que està fent en aquest cas la política i la justícia espanyola ens obliguen a això. Per això hem convocat... Perdona, però és que jo crec que no tenim més temps. Perdona, sento haver-t'ho de dir, perquè jo sé que aquest tema t'està provocant. Sí. Ho veig, perquè començarem ara un discurs i dic, no podrem seguir, lamentablement. Però bueno, no te preocupis, perquè si tot va bé, dijous vinent tindrem el regidor d'Educació i li preguntarem aquesta qüestió, entre altres. O sigui, plantejarem una miqueta com està... Planteja-li si aquesta interlocutòria a Badalona té massa sentit. Aviam què és el que passa i què és el que opinen. Marcel, moltes gràcies. Josep Maria, moltes gràcies. Nosaltres fem també país, també farem país una mica aquí, en aquest programa, País de Badalona, em refereixo, des del punt de vista alimentari. Perquè anem a parlar d'un producte que no és típic de Badalona, però que ens l'hem fet una mica nou perquè li hem canviat el nom. Saps de què parlo? Un menjar dolç. No l'adivineu? Un tornemi. Un tornemi, efectivament. Doncs tenim en Quico Vera, que ha anat a fer un reportatge sobre com s'elaboren els tornemis aquí a Badalona.